La Jael, la Carlota i la Paula són tres esportistes santcugatenques que van participar en els Jocs Olímpics de Tòquio aquest estiu. Ara, l'Ajuntament ha volgut reconèixer la seva participació en aquesta històrica competició internacional i per aquest motiu, dimarts a la tarda, es va fer una rebuda institucional a la sala de plens del consistori en què van participar l'alcaldessa Mireia Ingla, el regidor d'Esports Francesc Carol i la regidora d'Educació Pilar Gorina, a més de regidors de l'oposició. Durant l'acte, les esportistes van explicar la seva experiència en els Jocs Olímpics. Per Paula Ramírez, nedadora de la Selecció Espanyola de Natació Artística, aquests eren els seus primers jocs. Va ser molt emocionant, per mi eren els primers jocs, i va ser molt emocionant poder participar-hi, poder estar allà a la villa, trobar-nos allà, va ser com algo molt especial, que normalment ens veiem als entrenaments, com més al dia a dia, i competir també va ser una experiència inoblidable. L'atleta santcugatenca especialitzada en proves de velocitat, Jael Bestué, va assegurar que aquesta competició va ser un gran repte per ella. Mai havia estat en una competició així, el que sí que va ser una mica amb el Covid i tot, hi havia moltes restriccions, no podíem estar amb la família, no ens acompanyàvem, bueno, en el meu cas no estava ni amb el meu entrenador, llavors doncs, enfocar aquesta experiència jo sola, no? Doncs va ser un repte molt gran. Per la tercera homenatjada, Carlota Petxamé, jugadora de la selecció espanyola d'hoquei i herba, els de Tòquio no eren els seus primers Jocs Olímpics. En els meus segons jocs, l'experiència una mica diferent a nivell per la pandèmia, bàsicament, però sí que és veritat que els vaig viure amb molta il·lusió, igual que els primers, i com diuen elles, és una experiència sempre increïble jugar en torneig així. I res, moltes gràcies a tots per estar aquí i per reconèixer el nostre esforç. A la rebuda institucional no van poder assistir tres esportistes més de la ciutat. Georgina Oliva, companya de Carlota Petxamé a la selecció espanyola d'hoquei i herba, Blai Mallart, jugador de la selecció espanyola masculina de waterpolo, Cristina Pujol, regatista, i Joao Sousa, tenista. Aquests dos últims, això sí, van enviar un vídeo de salutació. L'alcaldessa Mireia Ingla va voler felicitar les esportistes i va agrair que portessin el nom de Sant Cugat fins a l'altra punta del món. Volem posar en valor doncs, la vostra participació als Jocs Olímpics amb la vostra vinculació a la ciutat de Sant Cugat, cadascuna a la seva manera, però que en tot cas heu portat també el nom de la ciutat a l'altra punta del món, literalment, en aquest cas. Per acabar, l'Ajuntament va voler regalar a les esportistes un obsequi per recordar aquest acte.